Ei, bon dia. Què? Sabeu aquella jogueta? Que és una bolla penjada d'un fil que s'ha de ficar dins un tassó? I d'això farem. Evidentment, el primer que hem de fer és cebolla. I cebolla vos recomano fer-la de pasta de paper. Hi ha altres alternatives, però aquesta és una que m'agrada. S'ha de tallar paper higiènic a trossets molt petits, les fiqueu dins un bol, ben petits, una miqueta d'aigua, sí, i després col blanca. Val? Amb això haurem de fer una pasteta, però millor tenir uns guants posats, per no embrutar-nos les mans. Una pasteta, anem remenant, perquè us quedi tot fet una pasta ben xuda, i després fem una bolla que posarem un fil de llana. Un fil de llana que ens quedi dins cebolla, ens anirà perfectíssim, si ho fem així. Després hem de deixar eixugar un dia, el que faci falta, si no, un poquet de secador i segur que s'eixuga més aviat. Molt bé, mentrestant hem de fer l'altra part. Jo he agafat un pot de iogurt i perquè me quedi més ben decorat he emprat l'etiqueta que tenia, he fet un motlo i després amb aquest motlo una mica de cola i una altra vegada ferrada, i així ja no queda la publicitat del iogurt, la marca. No és necessari, m'agrada més que sigui nostre. Després, una mica de cinta adhesiva per fixar-ho bé, perquè quedi perfecte. I, bueno, ja ho tenim. Vinga, una xinxeta. I el que hem fet abans. Fem el forat en aquest potet i amb un palillo fem el forat més gran. I evidentment després hi passam el cap del fil que no té cebolla. Al mateix palilló entrem un trosset i allanuam el cap del fil que hem passat dins el iogurt. Ben anuat, clat, i ja ho sabeu. Després un poquet de cinta adhesiva perquè el fil no se mogui. En aquest palilló hi tenim la cinta adhesiva per les dues bandes, correcte, i ja està acabat. Mireu si ha estat senzill. Bueno, mos toca el xulo decorar-ho amb els dibuixos que vosaltres vulgueu. Que quedi com voleu que quedi vosaltres. I després poseu el nom. I vinga, practicar i jugar. Mireu. Hola. A practicar vosaltres, vinga. Vos he de confessar que a la primera gravació hi va haver un accident. Vinga, coda per tot. Vinga, disfrutau.